El Comitè Territorial de Drets Socials de Tarragona denuncia les condicions laborals de la residència de la Mercè de Tarragona. Asseguren en un comunicat que moltes de les treballadores de l'ICAS han estat traslladades en aquest centre, però no s'han renovat alguns contractes de mitja jornada i d'un terç de jornada, i això suposa continuar amb sobrecàrrega de treball. Denuncien que s'han augmentat les ràtios i que en alguns casos, com en el torn de nit, hi ha una infermera per 150 usuaris. També asseguren que no es cobreixen les baixes ni les vacances, i tot plegat suposa una càrrega de treball que afecta els professionals de manera física i mental, incidint directament en la qualitat del servei i els usuaris. Per tot plegat, van demanar fa 15 dies una reunió amb el Departament de Drets Socials, una petició que per ara no ha rebut resposta. El comunicat el signen els sindicats de la UGT, Comissions Obreres i CATAC.